l'acte de la sessió 6/2009 de 6 de juliol. Hi ha alguna qüestió a comentar? Sí. Primer de tot, volem reconèixer i agrair l'esforç del secretari accidental el dia de l'última reunió, l'últim ple, perquè certament no patia una tasca fàcil i, malgrat això, va fer un acte bastant complet. Tot i això, hem trobat un parell de coses que volem comentar i que creiem que s'han d'esmenar en aquest acte. La primera és en el punt 2 de l'acte. El titular diu: aprovem inicialment l'ordenança reguladora de l'activitat de venda sedentària, quan el que hauria de dir és de la venda no sedentària. En tot el declòs que hi ha a posteriori se parla de la venda no sedentària i el titular és de venda sedentària. Llavors aquí hi ha una cosa. Aquest és el primer. I el segon és a la part final, a la part de pregs i preguntes, i entenem que aquí no hi ha hagut cap mena de mala pitjora, ans al contrari, però nosaltres sí que volem que comencem l'acte, si no l'acte del ple anterior, l'acte d'avui, que volem que es faci l'esmena oportuna, que van sortir algunes paraules en aquesta taula de caràcter, menys jo considero personalment, no sona greu. Sembla Montalbán, que si és com activava l'alcalde de trànsit de Montràs, va dir que jo m'emborratxava. I jo li vaig recordar al senyor Montalbán que una vegada li havia dit que era un desgraciat aquí a l'Ajuntament, davant de treballadors de l'Ajuntament, i que era el segon cop que m'insultava, que m'emborratxava en aquest ple. Llavors, el senyor Montalbán en aquell moment no va rectificar i a data d'avui que jo sàpiga tampoc ho ha fet. Llavors, el que li demano en aquest cas és que faci constar això en l'acte d'avui i a ser possible que s'esmeni l'acte del ple anterior. Vostè diu que jo no vaig rectificar, jo vaig dir 2 o 3 vegades que quan vaig dir això deia de paraules o parlant que és completament diferent del que vostè va poder interpretar. Perquè des de més no venia a aguanto el que jo digués això de la manera que vostè l'interpreta. Torno a repetir que no és aquesta la manera que havia d'haver interpretat. Has entès això com una disculpa, senyor Montalbán? No, disculpa, no. Jo dic que vostè s'emborratxa quan parla de paraules. I que considerem. Considerem que donada la complexitat que tenen molts moments als plens i que la tasca de transcripció hi ha moments que és complicat i difícil. Hem d'acostumar a donar la paraula, perquè esclar. És una nova paraula. Doncs que suggerim que la secretaria disposi d'algun sistema de gravació perquè a l'hora de fer la tasca tingui un seguiment per facilitar una mica la feina. Això no s'entén de l'ordre del dia. No. En el moment entre el darrer punt de l'ordre del dia de comptes en els plecs i preguntes es podria valorar com una moció, però no passa ara que s'està votant l'acte. Ara fem la rectificació de l'acte, que és el que toca, Sí. i més endavant ho podem veure. Per tant, si no entès malament, hi ha dos esmenes a fer. La primera, la del punt 2 de l'acte, que això s'hauria de votar, si es considera o no es considera. I la segona, el tema d'incloure l'expressió que demanava el senyor Montalbán. Molt bé. Posem la revocació, vots a favor. Valorem això primer. No està valorant. No està valorant, no. El senyor Villetà fa la seva exposició, jo faig la meva i es recull. El secretari diu que ha de votar si s'accepta posar això o no. Sí, Sí, clar. La primera esmena,
es vota. Ja està. No. Ja l'hem votada, no? No, no hem votat la resta de regidors, hauríem de votar-ho. Bueno, suposo que hi estem d'acord, no? Nosaltres sí. Vots a favor. I respecte a la segona, una demanada de votar. Val. S'introdueix el que hem expressat i es vota. Vots a favor. I ara l'acte. Vots a favor de l'acte? Molt bé. Doncs ja està. Thank you.